nom de la família Saura Martí, agraeixo aquesta distinció al meu germà Joan. Això vol dir que la gent de Molins estimeu un molinenc com el Joan i també que sou capaços d'apreciar la seva música innovadora i creativa. Estic segur que el Joan hauria estat molt content amb aquest mort bo. Un altre cop,